benvinguts al canal BAM de Matís. Anem a fer la correcció de les activitats que us he posat aquests dies perquè sapigueu si les teniu ben fetes o mal fetes, i si les teniu mal fetes, sobretot veure per què i on hem equivocat, que això és la part important. Molt bé, doncs comencem a fer la correcció. El primer problema deia: Maria ha ingressat 350 euros en un compte bancari. Cada mes el seu diner augmenta el 3%. Quants diners ha ahorrat al final del primer mes? I al final del primer any? Doncs el que farem serà una regla de 3. Si el total són 350 i guanyo el 3%, quan guanyaré? Multipliquem, dividim, i això ens dona 9,5 euros. Però això no és el que ha guanyat, sinó que hem d'afegir-li les 350 i el que realment ha guanyat al mes són 360,5 euros. Molt bé. I com es demana quan guanya en un any, el que farem serà multiplicar-lo per 12, que són 4.325 euros a l'any. Era fàcil aquest. I aquí tenim la gran nota. El segon problema deia un pot normalment conté 350 mil·lilitres de xampú, no? I es regalen el 15%, i ens diuen que quants mil·lilitres s'han afegit, quan hi ha en total amb aquest pot de xampú, no? I quants litres. Doncs anem. Farem un altre cop la regla de 3. 750 i 15. Doncs multipliquem, dividim, i això ens dona que hi ha 112,5 mil·lilitres afegits. Com el pot és més que això, si hem de sumar els 750, ja ens donarà 862,5. I finalment, com sabem que un litre és igual a 1.000 mil·lilitres, farem un altre cop la regla de 3. 1.000 igual a un litre, 862,5 igual a... Doncs multipliquem, dividim, i vinga, cap a dintre. Tenim 0,860, No arriba al litre, encara no és ni un litre. Anem a la granota. Anem a les competències... no, el següent, un altre problema, l'últim. Diu, l'Anna treballa en una òptica, no? I fa unes ulleres en tants minuts, i ens pregunten, no, que quant temps trigarà en fer 7, no? I quantes pot fer en un dia. Doncs anem a veure. En 60 minuts fa 15 gafes, és a dir, que fa 4 per minut. 4 multipliquem per 7, que són els minuts les gafes que volem saber, i aquí tenim. Trigarà 28 minuts. I un altre cop, com sabem que un dia són 1.440 minuts, fem la següent regla de 3. 60, 15, 440, doncs quantes ulleres? Multipliquem, dividim, i ens dona que fa 360 gafes i una gran nota. Anem a les competències bàsiques. Aquí hi ha caps amb gomes i no sé què, hi ha unes de color verd i unes altres de color blanc. Bé, la següent pregunta es diu: quantes de color blanc hi ha? Doncs si fem una mica els càlculs, veurem que hi ha 120 gomes. En 6 capses hi ha 120 gomes. La següent pregunta ens diu quants grams pesaran. Seran 12 grams. També es pregunta quantes hi ha de color verd. Doncs la tercera part. Si mirem el dibuix ja es veu. I la següent són 60 gomes. Tenim 300 i amb 1% més 60 gomes. Doncs aquí acabarem el bloc aquest, el primer bloc. El següent bloc de problemes i competències bàsiques ens diu el problema que en un laboratori fotogràfic fan unes fotos en 3 minuts i ens pregunten quantes farien en 5 minuts i quantes en un dia i quan guanyaríem en una setmana si cada foto costa 1,5 euros. Doncs endavant. Faríem un altre cop una regla de 3. 24 a 3 minuts
Doncs 5 minuts, quantes? Multipliquem, dividim, i es dona que faran 40 fotos en 5 minuts. Molt bé, com ja hem vist abans, un dia són 1.440 minuts. Això és una cosa per memoritzar important. Doncs multiplicarem 24 per 3, que són les que fan en un minut, i ens dona que cada minut aquest laboratori fa 8 fotos. Doncs multipliquem 1.440 per 8, ens donen 11.520 fotos cada dia. Una passada de fotos. Bé, però també ens demanen també quan guanyaran. Doncs farem la següent multiplicació. 1,5 euros per 11,520, que són les que fan al dia, per 7 dies, que té una setmana, doncs guanyaran tota aquesta quantitat d'euros. Està força bé. El següent problema ens deia que hi ha un senyor, una persona. Bueno, doncs una persona que té 25 anys, no? I ja agafar el tren i li costa no sé quants, però com té aquesta edat, té el 30% de descompte. Diu, quan rebaixa i quan costa el bitllet amb el descompte? Doncs som-hi, fem la regla de 3. 100 són 5,30, doncs 30 seran, multipliquem i dividim, i això ens donarà que la rebaixa és de 1,59. Està força bé, gairebé la meitat, no? Ja ho sabíem, era el 30%. I per saber quan li costa realment, doncs hem de restar el que costa el bitllet menys la rebaixa, i li dona que costa 3,71 cada bitllet. Fàcil. Allà, diu que hi ha un grup musical, no?, que ha fet unes entrades, i el primer dia van unes quantes, i el tercer unes altres tantes, i el segon unes altres tantes, i que cada entrada costa 7 euros. I quan guanyen, Al final l'important és saber quants diners guanyen. Doncs mireu, per no complicar-nos massa la vida, el que podríem fer és el següent: anar calculant cada dia el que han gastat, les entrades que han venut. Doncs diu que el primer dia, ens han dit que aquí el primer dia fan la venda d'una sisena part. Així que agafem 3.000, ho dividim entre 6, i ens dona que el primer dia van vendre 500 entrades. El segon dia, doncs, d'aquestes 3.000 menys les 500 que ja han venut, li quedaven encara per vendre 2.500. I diu que el segon dia han venut 3 octaus de totes les entrades aquestes. Així que farem aquesta operació. No és un número, és un número mixta, però no s'ha de fer com un número mixta. Vale, doncs multipliquem per 3 el 2.500 i ho dividim per 8 i ens dona que el segon dia han venut 937 entrades, és a dir, més que el primer dia. Bé, clar, aquí hi ha un problema de matemàtic, que no ens deixa, no podem vendre mitja entrada, no? Un l'ha perdut o li han trencat per la meitat, no. Així que per la llei d'aproximació, i com és el número 0,5, ho aproximarem a la quantitat següent, així que direm que ha venut 938 entrades. Vale, doncs seguim. Així que el tercer dia ha venut 500 més les 900 aquestes, més el que ens diu el problema, que són les 650. Així que en total han venut 2.088 entrades, és a dir, gairebé tenen el concert venut. Però anem a calcular a veure quan ha recaudat. Doncs són aquestes 2.088 per 7 i ha guanyat 14.616 euros recaudats, i clar, i una granota. Clar, no podria ser d'una altra forma. Perfecte, i anem a les competències bàsiques. Aquí hi ha uns nois, unes noies, no?, que estan en un campament al poble, que estan al poble. I fan un recorregut per tot el poble i ens demanen unes quantes. Pregunten unes quantes coses. Diu. Quants quilòmetres ha recorregut els alumnes amb aquest itinerari? Doncs mirem els trossets que hi ha i arribem a 6 quilòmetres. Està bé. La font es troba situada exactament a... Doncs mirem el recorregut, veiem que està davant, però no ens hem de fixar en el dibuix, sinó en els quilòmetres i els metres que hi ha pel mig, Val. Doncs està a la meitat del recorregut. Aquí inclús el dibuix estava fàcil. El següent diu, els alumnes han sortit del poble, no?, i quan han recorregut 4 quilòmetres, més o menys, per on pararien?
no es pararien entre la font i el bosc. I la tercera pregunta diu, busca de totes aquestes quina és la de veritat. Doncs la de veritat és que estan en un trosset entre el càmping i la font. Ai, sí, la granota, clar. I anem al tercer bloc de respostes. Diu que la Mònica ha comprat mig quilo d'uva, mig quilo de plàtans, d'uves no, de raïm i de plàtans, i que els quilos costaven 3 no sé quants i els plàtans 1,64, no? I diu que la Mònica li han donat 20 euros i quan diners li retornaran. Doncs mirem, farem el següent. Tant la uva com els plàtans, com han comprat mig quilo, els dividim per 2. I ens donaran que d'uva s'ha gastat 1,87 i de plàtans s'ha gastat 0,84. Molt bé. El que fem és sumarem aquestes dues xifres i li restarem el bitllet, és a dir, 20 menys parèntesis, com ja sabem fer parèntesis, les dues xifres, i això ens donarà que la Mònica li tenen que retornar 17,29 euros. Molt, anem al següent. Diu que una pantalla de televisor costa tant i que fan una rebaixa, no? I que quan costa, aquest és super mega fàcil. Doncs, com sempre, fem la regla de 3 i multipliquem i dividim. I ens dona que la rebaixa és de 230 euros. Així que farem la resta. El que costa menys el descompte, doncs li costarà 930 euros la pantalla. Està bé de preu. I ara aquí ens diuen que hi ha un col·legi amb 4 ordinadors i 12 alumnes i després que hi ha 9 ordinadors per cada classe i no sé què, no sé quant. Bueno, aquest l'hem fet una mica diferent. Hem vist que hi havia 4 ordinadors, veritat que sí, i per cada 4 ordinadors hi ha quants? Doncs 12 alumnes. Molt bé. Doncs el que tindrem que fer primer veure quants alumnes hi ha per cada ordinador. Així que dividirem aquests 12 alumnes, els dividirem per els 4 ordinadors. I quan ens tocaran? Doncs a 3 alumnes per cada ordinador. Em dona 0, 0, 0, perfecte, 3 alumnes. Aquí hem tingut sort que no dona mig, i no tindríem un problema amb aquest mig alumne. Bueno, agafaríem un de P3 i ja està. I com tenim 9 ordinadors per classe, què farem? Doncs aquests 3 alumnes, que són els que tenen cada ordinador, els multiplicarem per els 9 ordinadors. I quan ens donaran? Efectivament, ens donaran tots aquests alumnes i una granota. I anem a les competències bàsiques, que diuen així, són unes sèries, no? Hem vist que el primer és 4, 7, 10, 13, sumant que de 3 en 3, no? Era fàcil aquesta. I la següent és 150, 900, 60, 600, perdó. Que difícil, no? Fem al revés. Entre 600 i 900, quan hi ha 300? Vale, perfecte. Pues 300 més, 1.200. I aquí? I aquí anem a les comes, perquè són 0,0,0, no? 5,7. Veiem que la diferència és de 0,6 entre un i l'altre. I l'últim, hem de fer unes boletes i ha de disposar-lo. Veiem que té 1, 5, 9, un grapat, 13 i la granota. Molt bé, i fins aquí aquest tutorial per corregir les activitats que us vaig enviar. La setmana que ve us enviaré més el dilluns. Sigueu bons, cuideu els papes i no feu massa gresca. Vinga, fins aviat.